del Cavall da Busca dal Gran Premi Ayuntamiento a Vilaseca. 6, 1 y 2. Tipolino, Meleusecal, All Night, les tres primeres posicions en aquests primers metres, passant ja per la curva de Vilaseca. Encararan la primera passada per línia de meta. Encara en quedarien dues més. La cosa per ara... La cosa agrupada en primera posició, número 6, Tipolino. Una mica d'estratègia. 6, 1, 2, 7, 3, 5 i 4. Aquest ordre en la primera passada per línia de meta. Ja a la curva de la Pineda es mantenen les posicions. Posicions tàctiques en aquests primers instants de la cursa. Passant línia de contrameta. 6, 2, 1 i 7. 6, 1, 2, 7. En aquests instants. Entrant ja a la curva de Vilaseca. Continua Tipolino en primera posició. El Nai, amb el dorsal número 1, en segona posició. Encararan la segona passada per tribuna. Continua Tipolino. A la passada per meta serà la última volta. Tipolino! Última volta. 4 cavalls. Està tot per decidir. Última volta on es decidirà absolutament tot. Déu-n'hi-do, apretada la cosa. La recta final serà terrible. La recta final serà terrible. 6, 2, 1. Tipolino, Meleusecal, All Night, les tres primeres posicions. La quarta que intenta posar-se entre els tres primers, arribant ja a la corba de Vilaseca. Meleusecal agafa la capdavantera. Meleusecal amb el dorsal número 2 en primera posició en aquests instants. Començant recta final, recta final, corredors. Recta final, participants. S'escapa Meleusecal.